Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic. El baptisme del Senyor. Text de l'Evangeli. En aquell temps, Jesús vingué de Galilea i es va presentar a Joan, vora el Jordà, a fer-se batejar per ell. Però Joan s'hi oposava, dient: «Soc jo el qui necessita ser batejat per tu, i tu vens a mi». Jesús li respongué: «Deixa'm fer ara. Convé que complim d'aquesta manera tot el que Déu vol». Aleshores, Joan el deixà fer. Un cop batejat, Jesús sortí de l'aigua. Davant d'ell, el cel s'obrí, i Jesús veié l'Esperit de Déu que baixava com un colom i venia damunt d'ell. I una veu digué des del cel: «Aquest és el meu fill, el meu estimat, en qui m'he complagut». Comentari: mossèn Antoni Querol i Ostenc, Sant Cugat del Vallès. Jesús es presentà a Joan, vora el Jordà, a fer-se batejar. Avui contemplem el Messies, l'ungit, en el Jordà, per a fer-se batejar per Joan. I veiem Jesucrist com assenyalat per la presència en forma visible de l'Esperit Sant i en forma audible del Pare, el qual declara de Jesús: «Aquest és el meu fill, el meu estimat, en qui m'he complagut». Heus aquí un motiu meravellós i alhora engrescador per viure una vida: ser subjecte i objecte de la complaença del Pare Celestial. Complaure el Pare. D'alguna manera, ja ho demanem a l'oració col·lecta de la missa d'avui. Déu omnipotent i etern, concediu als vostres fills d'adopció, que han renascut de l'aigua i de l'Esperit Sant, de ser sempre dignes de la vostra benevolença. Déu, que és Pare infinitament bo, sempre ens vol bé. Però, ja li ho permetem? En som dignes d'aquesta benevolença divina? Corresponem a aquesta benevolença? Per tal de ser dignes de la benevolença i complaença divina, Crist ha atorgat a les aigües força regeneradora i purificadora, de tal manera que quan som batejats esdevenim vertaderament fills de Déu. Sant Màxim de Torí ens diu: «Potser hi haurà algú que pregunti: per què volgué batejar-se si era sant?» Escolta'm, Crist es bateja no perquè les aigües el santifiquin, sinó per santificar-les ell. Tot això ens situa immerescudament com en un pla de connaturalitat amb la divinitat. Però no ens basta a nosaltres amb aquesta primera regeneració. Necessitem reviure d'alguna manera el baptisme per mitjà d'una mena de continuat segon baptisme, que és la conversió. Paral·lel al primer misteri de la llum del Rosari, el baptisme del Senyor en el Jordà, ens cal contemplar l'exemple de Maria en el quart dels misteris de goig, la purificació. Ella, immaculada, verge pura, no té inconvenient en sotmetre's al procés de purificació. Nosaltres li implorem la senzillesa, la sinceritat i la humilitat, que ens permetran viure de manera constant la nostra purificació com una mena de segon baptisme.